Com esteu? Faig aquesta píndola d'extrema urgència per parlar del que crec que serà la notícia del mes, molt més enllà de coronavirus i altres històries, que no és una altra que la marxa de Lionel Messi del Barça. Alguns em direu, bueno, i per què estàs parlant d'això? Quan salta a la vista que l'esport no és el meu camp d'expertesa, ni en lo pràctic ni en lo teòric. Bé, perquè l'esport sí que té una relació molt íntima i molt estreta amb la política i també amb la política internacional. Hi ha hagut episodis històrics importantíssims que s'han desenvolupat a través de l'esport, com per exemple el fet de que el primer acostament que es donaria entre els Estats Units i la Xina seria a través de la invitació per part de la República Popular als anys 70 de l'equip nacional nord-americà de ping-pong. Lligat al futbol hem vist situacions on el conflicte nord-irlandès s'ha vist reflexat en la rivalitat existent entre el Glasgow Rangers i el Celtic a la Lliga Escocesa. En el conflicte dels Balcans, els equips de futbol també jugarien un paper importantíssim a l'hora d'organitzar les diferents milícies dels croates o dels serbis. Fins i tot també a les revoltes àrabs de l'any 2011, els equips de futbol jugarien un rol crucial a l'hora d'organitzar diferents grups de manifestants entorn als seus ultras. En propers vídeos parlaré sobre aquesta relació entre el futbol i la geopolítica, explicant millor alguns d'aquests casos que he esmentat. Com podem veure, hi ha episodis importantíssims que relacionen el futbol amb la política, però el cas del Barça i Catalunya és interessant per un element de soft power. El soft power, diguem-ne, que és aquesta manera que tenen els països d'entaular relacions o augmentar la seva influència a través d'eines que no tenen tant a veure amb allò que és militar o purament econòmic, sinó que té més a veure amb una certa atracció o seducció que es produeix amb la cultura, el cinema i també amb l'esport. Tenint en compte la situació peculiar de Catalunya, on no té les eines que tenen els estats en termes militars i econòmics i que ni tan sols les té en termes d'esport, ja que no compta amb una selecció nacional oficial, doncs el Barça ha jugat un paper fonamental a l'hora d'internacionalitzar la realitat de Catalunya, així com el seu conflicte polític. I de fet crec que el cas del Barça i Catalunya és un cas únic al món en termes de soft power, i per tant crec que és molt important parar-hi atenció, ja que el que passi amb el Barça d'ara en endavant tindrà un efecte important per la projecció de Catalunya al món. I això no és només cosa dels culers, ja que la internacionalització del país és un element important per també la seva internacionalització econòmica. El soft power del Barça s'ha fonamentat en una narrativa organitzada entorn a una sèrie de valors que diu representar, així com la seva relació estreta amb Catalunya, que es cristal·litza amb aquesta idea del som més que un club. La llegenda del Barça s'ha començat a construir primer per la seva pròpia història, i aquí hem de recordar episodis importantíssims com la xiulada a l'himne espanyol l'any 1925 durant la dictadura de Primo de Rivera o l'execució del president Sunyol per part dels franquistes. De fet, durant el franquisme, el Barça es va projectar també internacionalment com aquest equip oposat al règim, en contraposició al Real Madrid, que se'l veia com l'equip del govern. De fet, Johan Cruyff va arribar a dir que aquesta va ser una de les raons que el va portar a venir a jugar al Barça. Aquest soft power del Barça, a més dels mals resultats dels últims anys, també s'ha vist afectat per aquesta política de la directiva que ha confós internacionalitzar el club amb desarrelar-lo i perdre tots els elements que li donaven una identitat. Aquest arrelament al país no ha sigut només positiu per Catalunya, sinó també pel Barça. Al cap i a la fi, el carisma que pot tenir el Barça no és el mateix que pugui tenir un equip com per exemple el Chelsea o el Paris Saint-Germain. I aquesta capacitat que ha tingut el Barça d'internacionalitzar el país segurament l'hem viscut tots quan hem anat a l'estranger. De fet, quan estava a Beijing, la meva conversa típica amb un taxista començava parlant del Barça i la segona paraula que venia després del Barça i futbol era Messi. Això ajudava d'alguna manera a plantejar la situació al país o a poder presentar-te amb la nostra pròpia identitat i realitat. A més, també amb la qüestió de l'1 d'octubre i les suspensions del Barça-Madrid, que es van donar degut a les protestes de l'octubre del 2019, això també va permetre internacionalitzar molt la situació de Catalunya. I això és una cosa que també he pogut veure a l'hora de parlar amb estrangers i ha sigut la manera més fàcil i directa d'explicar la realitat de Catalunya. Per tant, crec que no és gaire difícil d'entendre, que no és el mateix que el teu país sigui conegut a l'exterior, sobretot en aquells indrets on segurament no el saben ni situar en el mapa, a través d'un equip que sigui triomfador, que tingui la llegenda d'una tradició forjada amb la seva cantera i un estil de joc bonic i atractiu, que no pas a través d'un equip, que no té carisma, que perd la seva identitat, que fa uns fitxatges que fracassen i que l'eliminen a la Champions amb resultats humiliants com el 4-0 del Liverpool o els 8 del Bayern. I encara molt menys quan és un equip del qual el millor jugador del món marxa a través d'un burofax, paraula que els mitjans internacionals han hagut de buscar què significava
igual que molts de vosaltres. Per tant, és importantíssim que aquesta situació del Barça es redreci de la millor manera, ja no només com a culers, sinó també per l'interès general de Catalunya. Perquè us agradi el futbol o no, el Futbol Club Barcelona, al cap i a la fi, és l'entitat catalana més coneguda al món. I això té les seves derivades en tots els altres aspectes de la nostra societat i de la nostra activitat econòmica i internacional. Bé, esperem que aquest calvari passi el més ràpid possible i si us ha agradat el vídeo, feu like, compartiu-lo, deixeu un comentari, que segur que aquest serà un vídeo que pot portar certa polèmica, ja que aquest és un tema calent. I jo me'n vaig, que he d'acabar de preparar el vídeo d'aquesta setmana.